Avui, 8 de març de 2021, volem manifestar que les dones no ens aturem. Les dones continuem movent el món i sent presents, participant i liderant els espais de representació i de presa de decisió. Ara fa un any que es va declarar l'estat d'alarma per una pandèmia que ens ha portat a una crisi sanitària mundial amb conseqüències devastadores per al conjunt de la humanitat i, en especial, per a les dones. La Covid-19, més enllà de l'impacte sobre la salut, ha tingut un impacte sistèmic que ha posat de manifest la importància de totes aquelles activitats essencials de cura i per a la sostenibilitat de la vida i ha evidenciat que les desigualtats de gènere en un context de crisi situen a les dones en una posició de més vulnerabilitat. Arran de la pandèmia han sorgit nous obstacles que se sumen als de caràcter social i sistèmic que persistien abans i que frenen la participació i el lideratge de les dones. A tot el món, les dones s'enfronten a un augment de les violències masclistes, de les tasques de cures no remunerades, de la bretxa salarial i digital, de la desocupació, de la pobresa, entre tantes altres discriminacions. Hi ha un retrocés en drets socials, econòmics i polítics, com ja ha alertat les Nacions Unides. La segregació de gènere en l'àmbit laboral i el rol tradicional de cuidadores assignat a les dones les ha situat al capdavant de les activitats que han resultat clau durant la pandèmia i, en conseqüència, està exposades a un major risc d'infecció. Les dones constitueixen el 70% de les treballadores del sistema sanitari, el 80% del personal dels serveis socials, el 84% de treballadores a residències de gent gran, el 64% del personal dels establiments d'alimentació i el 86% del personal de neteja. Durant aquest any hem vist augmentar la precarietat de les dones al mercat de treball i la feminització de la pobresa. Les dones han patit més reduccions de la jornada laboral comportant una pèrdua d'ingressos, un major augment de l'atur, de la precarietat en l'economia informal i, com a conseqüència, un major risc de pobresa. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un increment de les tasques domèstiques i de cura a realitzar dins de les llars, feines històricament associades a les dones i que continuen recaient en major mesura en elles. A aquesta intensificació de la feina de cura s'ha afegit el teletreball, comportant més sobrecàrrega de feina i més estrès, amb un impacte en el benestar emocional de les dones. El context de confinament i pandèmia ha augmentat el risc de les dones a patir violència masclista, exposant-les a conviure 24 hores amb el seu agressor, tal com indiquem a l'argument de les denúncies i atencions realitzades pels serveis i entitats especialitzades. A més, el confinament ha estat dificultat considerablement l'accés a la denúncia, així com les xarxes familiars, comunitàries i laborals que podrien oferir contenció i ajuda. Tot i aquest major impacte i presència femenina al capdavall de la pandèmia, hem vist com entre les veus expertes des de l'epidemiologia, la medicina i altres àmbits de coneixement, així com la presa de decisions a l'hora de dissenyar i interpretar mesures per donar resposta a la crisi sanitària. Les dones han estat desmesuradament infrarepresentades. Aquesta infrarrepresentació de les dones també es fa palesa en els espais de presa de decisió política. Només 20 països al món tenen a una dona com a cap d'estat o de govern. Les dones ocupen només el 24,9% dels escons parlamentaris nacionals a tot el món i el 36,3% dels càrrecs electes a nivell local. Aquest fet es tradueix en una major dificultat per incloure les necessitats específiques de les dones en els processos de desenvolupament, avaluació i seguiment de les polítiques, plans i pressupostos associats a la lluita contra la Covid-19, inclosa la recuperació econòmica i la resiliència sanitària en un futur. En aquest sentit, cal destacar l'abordatge i la gestió de la crisi que s'ha fet als països liderats per dones, com Dinamarca, Etiòpia, Finlàndia, Alemanya, Islàndia, Nova Zelanda, Eslovàquia o Taiwan,
La seva gestió ha estat reconeguda a nivell mundial per la seva eficàcia per fer front a l'impacte sanitari i socioeconòmic de la pandèmia i ha constituït un exemple de com els lideratges feministes aporten polítiques i pressupostos més efectius, inclusius i justos per afrontar la crisi. I és per això que calen lideratges feministes, i és per això que cal una participació àmplia de les organitzacions feministes, i és per això que cal aprofundir en el canvi del paradigma patriarcal de la societat. I és per això que és essencial garantir la inclusió de les necessitats de les dones en les prioritats de resposta en les mesures de recuperació i resiliència. I per tot això, avui, 8 de març, des del món local, reiterem el nostre compromís ferm i l'equitat de gènere com a dret humà fonamental i manifestem el nostre compromís. Seguir treballant per posar fi a qualsevol forma de discriminació contra les dones. Incloure la perspectiva de gènere a totes les polítiques públiques, també les que donen resposta a l'impacte de la Covid-19. Promoure la participació plena i efectiva de les dones en tots els nivells de decisió en la vida política, econòmica, social i cultural. No ens aturem. Continuem treballant per un municipi més just, exclusius i equitatius. Fem ciutats i pobles feministes. Gràcies.